És la representació de la signatura de l'intercanvi de terres entre el monestir de Sant Cugat i Canovelles que el 26 de juny de l'any 1008 va donar origen al pergamí on apareix per primera vegada a la història el nom de Canovelles. Aquest és un dels actes que s'ha inclòs en la commemoració d'aquest fet important pel municipi que enguany celebra els 1016 anys d'existència documentada. Avui volem celebrar que Canovelles fa, és mil·lenària, fa 1016 anys i avui ho celebrem i volem que aquesta data es quedi marcada a la retina de cada veí, cada veïna de Canovelles i per tant el treball nostre és anar recordant, no? Els actes han començat amb uns parlaments de les autoritats a la plaça de la Joventut on s'ha explicat la història dels fets ocorreguts l'any 1008 i tot seguit s'ha fet una cercavila de la mà de les entitats de cultura popular de Canovelles fins a l'església de Sant Fèlix, on s'ha fet la representació teatral, la permuta de terres entre el senyor Ingilbert i la seva esposa Incúncia amb l'abatot del monestir de Sant Cugat. Tothom ja està convidat a participar de la manera que sigui. Per tant, doncs, bueno, és un acte obert a tothom i esperem doncs, que seguidament doncs, els propers anys doncs, sigui més multitudinari. Aquest acte de commemoració als 1016 anys d'existència documentada ha estat un dia ple de música, cultura i festa que de ben segur quedarà en la memòria de tots els canovellins i canovellines.